La albufera de Valencia, John Fuster. Sens dubte, jo hauria de saber moltes coses sobre l'albufera. No és ben bé així, però... He tingut sempre una inclinació més aviat mediocre a entretenir-me amb les delícies del paisatge i del pintoresc, i ni tan sols no he aconseguit interessar-me massa per les excel·lències de la meua rodalia. Fent de Cicerone per l'albufera. L'arròs és un aliment primari i una mica avorrit, però ben satisfactori. Des del temps dels moros, els meus paisans professen una al·lucinant afecció per aquest conreu i l'han estès tant com han pogut. Trobar-me al seu abast l'espai més propici, marxals, aguaimós, l'albufera immediata. Es comprèn, doncs, que els meus llauradors no hagin proposat una hipòtesi més sensata que la de convertir-ho tot en camp. El treball consistia en enterrar un tros de llac i convertir-ho en camp d'arròs. Consistia a plantar arròs, a convertir-se en pagès. Però de moment oblidarem aquest pessimisme, encara tenim la blufera. És un dels trossos més esplèndids, més vells que el País Valencià presenta als natius i als passavoltants. El País Valencià té una preciosa varietat de paisatges. L'albufera i les seues vores hi destaquen amb entràs, i amb traça ben singulars. Una japoneseria, si puc emprar un terme de bucolera de Caent. Val la pena venir a veure-la. De València cap avall, a Sueca o a Cullera, s'hi pot anar per la carretera de Saler. En un primer fragment, discorre entre les hortes del sud de la capital. Abans hi havia una efusiva pluralitat de verds agraris: cols, cebes, batxoques, pèsols, enciams, cards, daxa, alfals... I pel trajecte s'hi ataullava alguna barraca que havia sobreviscut a les últimes alegries pecuniàries dels llauradors. El perillonet i les seues comportes venen de seguida, i de seguida el perilló i les seues. Són les dues goles que regulen el pas de l'aigua entre el llac i la mar. Un camí lateral ens hi portarà, i convé aprofitar-lo. Es tracta de la muntanyeta dels Sants, i aquests sants són Sant Abdó i Sant Senent, protectors contra intemperàncies del clima. Mai no he pogut discernir quin dels dos és Sant Abdó i quin és Sant Senent. Qui és Abdó? El de la barba o el barbamec? L'altre, infal·liblement, seria Sant Senent. De la muntanyeta dels Sants a Sueca hi ha quatre passes. Encara ens movem sobre una victòria damunt l'albufera. Això era l'albufera. La lluita per la vida. La gent de l'albufera, l'autèntica gent de l'albufera, són pescadors. Baixant de València en direcció a Sueca, el viatger troba a la seva esquerra el portet de Catarroja. La llisa, el samaruc, el fartet, la rabosa, el sorollet, el moissó, l'anguila, el xuclet, l'arbulla, la llambrega... Bé, poca cosa al capdavall. No hi ha mosquits. Segons conten, algú hi ha propagat uns peixets d'importació americana, la gambúcia, que es mengen les larves i la salut dels natius i dels visitants ja no corre cap perill. Hi havia també la fauna aèria. Cotxes, colpers, sarsets, que almenys podien omplir la cassola domèstica. La fauna de l'albufera de què ser ben variada, d'ocells sobretot, i sobretot dels ocells migratoris. Sembla que s'ho passen bé els amateurs de l'escopeta que acudeixen a l'albufera a assassinar cotxes i sarsets. N'hi ha que tenen punteria, n'hi ha que no, però disfruten més que Déu, almenys així diuen. Passeig en barca. La barca tindrà inevitablement un nom de dona, amb sentor d'alcova però castellanitzat, Pepita, Maria del Carmen, Alparito, Rosario. Seguirem un canal i n'enfilarem un altre, i pot ser un altre. Canales tranquilos, de una agua amarillenta con dorados reflejos del tren, escribió Don Vicente. Les paraules amb què parlem i amb què escrivim mai no arriben a dir el que hem vist, o hem sentit, o hem tocat, o hem... Quina transposició verbal seria la valida? Desembarquem. La vesprada o la nit va tancant-se, silenciosament.